Primer llibre que aprofundeix en la comarca del Baix Llobregat i l'Hospitalet, amb una visió de 360 graus. Amb 500 pàgines i més de 50 QRs amb els que accediràs als telèfons i mails dels que manen en tots els àmbits. Poder institucional. Poder polític. Poder judicial. Poder policial. Poder mediàtic. Món econòmic. Món laboral. Món associatiu. Món cultural. Món educatiu. Món sanitari. Món esportiu. Món lleure. Compra la teva guia a qualsevol llibreria del Baix Llobregat i l'Hospitalet o bé truca al 670-794-703 o adreça't al carrer Rauric 62 de Sant Boi, on obtindràs un descompte del 20% sobre el preu de venda.